una mica. Fan olor o què? Sí. De què fa? Fa olor d'alcohol. Però això no pot ser, igual ens hem equivocat. Efecte sobre el número 1, i què era el número 1? El primer. Ostres, provem un altre cop, va. I ara va a canviar. Sí, és que esto es una polla. Yo quiero probarlo. Oh my god. But it flew away from her reach, so she ran away in her sleep and dreamed of paradise. Quan hem tirat, i hem vist dues transformacions, no? Després ha tornat a canviar. Vinga, hipòtesis, què ha passat? Va. Porque... No botella, Primero era agua. No ho sabem. Alcohol. No pot ser aigua perquè no pot ser aigua. El que sigui, sí. No creo que pase. ¿Un científico? Què és una reacció? ¿Sabes qué pasa? Si yo toco el volcán agua. Llavors hem tocat les flors i les flors han fet alguna cosa. Oye, de qui és la culpa? De les flors o dels líquids? Com podem comprovar si són les flors o els líquids els que fan? Pues coge tu lengua y si no va, pues... Podem provar amb els líquids a veure què passa?